L'Imma és una de les voluntàries de Creu Roja que avui han netejat l'àrea biològica crítica de Magaluf. Y nada, pues hay de todo aquí, plásticos, hierro, escombros, papeles, pues recogemos todo lo que hay. En el fondo es bastante gratificante porque cuando ves ahí tanta basura y luego la ves toda junta y botellas y tal, pues dices, bueno, pues hemos hecho algo bueno, ¿no?, por el medio ambiente. A Creu Roja, pues ens vam donar compte de que si volem cuidar les persones, també hem de cuidar el medi ambient. No té sentit cuidar les persones si estem visquent en un ambient, en un entorn brut, contaminat. Un tècnic del govern ha explicat a la vintena de voluntaris que han d'evitar trepitjar les distintes castes de saladina protegides que aquí habiten, entre les quals el Limonium magalufianum. Que solo hay exclusivamente aquí. El que hi ha aquí és un patrimoni biològic de biodiversitat espectacular i que en el que s'ha d'actuar per anar fent un seguiment de, tant de l'espècie com de la brutó que s'hi aboca. Està just a la vora d'una zona altament transformada. Aquesta és la cinquena jornada de neteja a Magaluf que organitzen la Creu Roja i l'Ajuntament de Calvià.